Globus aerostàtics, taronges, papallones i superherois han desfilat arran de mà a Serenal. Som un grup d'amics i res més, per divertir-nos un rato i donar caramelos a nens. De botella de xoriguer. De flamenco. De la pel·lícula de Troy. Em puc veure nostàlgics. Hi ha nou de cintes, de cintes antigues, magnètiques, aquestes que se feien abans. D'altres, més crítics. Sense crítica social, com se pot veure darrere, doncs bé. I hem vingut aquí i criticar-ho tot. Però sobretot, molt originals. A mi li encanta Star Wars i li he fet la nau, perquè ara estan les pel·lícules. Aquesta és una de les rues més antigues de Mallorca, té més de 40 anys i a més enguany canvia de nom, de Rua de la Platja de Palma a Rua de Serenal. La qüestió és passar-lo bé i disfrutar del carnaval. La desfilada ha acabat a la plaça de les Meravelles. A la mateixa hora, a Calvià han anat de noces. La boda de don Potato i la senyora Potato. 240. Ara que para pagarlo luego no veas tú, el padrino para pagarlo a la boda. Estoy pensando a dudar si me caso o no. Una festa amenitzada per la xaranga bretitzada. Tampoc ha mancat el to internacional. De chinos y el dragón. Sí, xinesa en la comparsa. Ni aquest ball típic de Bolívia.